BU vam estar a Sant Jordi, on se va celebrar la festa en honor a Sant Antoni Abat en una jornada quasi bé primaveral, que va propiciar que la jornada comptés en una massiva assistència. Els més menuts de la població van començar les activitats programades a la pujada d'un garrofer de xicotetes dimensions, des del poliesportiu fins a la plaça major jordienca, on se va aixecar la foguera. Precedint la cercavila, la figura del dimoni va estar transportada de forma ocupant un lloc de preferència, ja que es podia observar quan passava durant les hores prèvies a la seva execució. Després d'ell, dos menudells de Sant Jordi portaven el porquet que acompanya Sant Antoni i tancant esta desfilada a Sant Jordi, joves i majors, amb l'ajuda de cavalleries, se van encarregar de pujar un altre garrofer, este sí, molt més gran. A migdia se va celebrar una missa en honor al Sant Patró dels animalets i a continuació els sacerdots van dispensar les oportunes benediccions als animals de companyia en la plaça de l'Església i les components de l'Associació de Mestres de Casa a la Llar van repartir les típiques coques elaborades per elles mateixes de forma artesanal i que estaven pertinentment benegudes. A Benicarló, la